Del 27 al 29 de desembre, el Pavelló Municipal d'Esports acull el 36è Parc de Nadal, amb el reciclatge com a eix temàtic de les activitats proposades. Als taps de suro, al cartró de paper de vàter, a les xapes o a les llaunes buides se'ls dona una segona vida en la varietat d'activitats proposades enguany per l'àrea de festes i dinamitzades per grups de voluntaris, molts d'ells de les entitats locals que hi participen. La colla sardanista Germanor, el grup de dones i els donants de sang es centren en els treballs manuals, mentre que el Club Bàsquet La Selva ha tornat a llançar el repte d'encistellar el major nombre de punts en un minut a banda d'acollir un concurs de dibuix. Com Aigua ofereix la possibilitat de fer una xapa amb un dibuix relacionat amb l'aigua. Maria Voltereta apropa el seu taller de pintacares als més menuts i el ceramista Aleix Rebelles ensenya als infants i joves el procés d'elaboració d'un petit atuell de fang. A la part central de la pista s'ha col·locat un futbolí humà, al voltant del qual es troben diversos inflables tant per a grans com pels més petits, els quals tenen el seu espai reservat dins el Parc de Nadal, amb una piscina de boles, balancins, cavallets i cotxets, espai on també s'ha ubicat el racó de lactància. Les propostes de l'edició d'enguany es completen amb un taller de castells a càrrec de la colla Joves de Valls, que es durà a terme el dissabte 28 a la tarda, i un taller dinamitzat per Batuca Selva, on es construiran instruments de percussió a partir dels materials reciclats que portin els participants de casa tant divendres com dissabte a la tarda. Poden ser pots de pintura buits, ampolles o garrafes d'aigua o paelles velles, entre d'altres. Amb tots aquests elements creats al parc, s'ha programat una xaranga per diumenge 29 a 2:15 del matí. El servei de bar enguany el gestiona la colla Salvatges, on s'ofereix cafè, crispetes i begudes. El got s'ha de portar de casa. A l'entrada de la pista de l'equipament esportiu s'ha col·locat la bústia reial per tal que tothom que ho desitgi pugui adreçar les seves peticions als Reis Mags d'Orient. La visita del patge reial a la selva està prevista just pel tancament de l'edició d'enguany, el diumenge 29 a la 1 del migdia. L'entrada al Parc de Nadal és gratuïta i s'hi pot accedir el divendres i dissabte d'11 a 1 del migdia i de 4 a 7 de la tarda, i diumenge 29 d'11 a 1, horari en el qual els visitants al parc poden pujar al recuperat trenet que dona un petit tomb pels carrers propers al pavelló.